Sentiu? Sí. Bueno, gràcies a tots els per haver vingut al 8è aniversari. Gràcies a les persones invidents que han vingut al concert. I, bueno, sabeu que és el 8è aniversari de valenciamedia.com, el portal que tenim a internet, que crec que ha de fer Valenciamedia de xarxa, i bueno, hem tingut el sopar i ara començarem en la festa que hem anunciat. Només vull fer un comentari. Bueno, sabeu que podeu, la gent que ja coneixeu el portal, sabeu que portem 8 anys treballant per la construcció i a la resta convidar-vos a sumar-vos per aquesta friki que tenim ahí en internet, però que fa un treball de profit. Anunciar-vos també que en breu necessitarem algun nou projecte. Fa poc hi ha algun projecte que és paral·lel, independent, però que d'alguna manera també és fill nostre, que és el Blocs Valencianistes. Molt pront tindrem també recuperarem la llista taronja. No sé si algun dels persones que més de temps porten en el portal ho recordaran. És un llistat d'aquells jocs en els quals es fa un ús decent del valencià en els comerços i establiments del nostre país. I també en breu experimentarem amb una cosa que està un poc encara en projecte, però és una televisió per internet de continguts valencianistes i del país. Convidar-vos, per tant, a la gent que encara no coneixeu a que s'asumeu per allí. Convidar-vos, per això, a la gent que no heu estat en el sopar i que no heu participat de la subhasta que hem fet de llibres, a que compreu aquestes magnífiques samarretes per 12 euros, que vindran molt bé per a mantenir els respectes del portal, interesados a hablar conmigo. I res més, moltes gràcies a tots i totes. Una cosa, simplement, Paula Baixos, sabeu, i si no ja us ho dic jo, que té una fonia que li impedís cantar, està per aquí però no pot cantar, però en el seu lloc tindrem a Hugo, de cognom és? Hugo Mas, que és d'Alcoi, que a més està a punt de treure un disc, tant d'apunteu-s'ho, i després tindrem a Toni de l'Hostal. Abans de començar, ja que fem un acte d'afirmació nacional, permeteu-me per tant que comencem en el nostre crit de guerra. Visca el País Valencià! Visca! Guapo!